Bon dia i benvinguts a aquest canal de merda. Són les 7 del matí i ens anem al Mobile World Congress. Jo no sé a qui se li ha acudit invitar-me al Mobile World Congress, però gràcies. Gràcies, per favor, moltes gràcies, perquè sàpiguis que després d'aquest vlog ha hagut despedir. No, és broma, inviteu-me, sisplau, torna'm a invitar, no em deixeu d'invitar, per favor, inviteu-me! Vale, pues ja som aquí, Mobile World Congress 2017, i no tinc ni puta idea de què hi tinc que fer. Soc dins el Mobile World Congress. De moment tot molt guapo. No hi ha molta gent, és dijous, és el dia fluix per entendre'ns, però bueno, hi ha calor humà, hi ha caliu. I de moment he vist poques coses que tinguin a veure amb videojocs, fins i tot amb videojocs en mòbils, no sé exactament, a la millor falta algun. Em sembla que em falta el pavelló 8 i 6 per veure. Em sembla que el 8 és on hi ha tot l'event de la Game Lab i tal i qual, o sigui que passarem una mica a veure què hi ha. I de moment de puta mare. Vodafone s'han flipat una mica. Ens hem portat el puto cotxe del Terminator, jo que sé què és això. Fucking Christ. Marxa ja.
és la 1, anar del pavelló 1 fins al pavelló 8 és un infern, us ho dic ara jo. És super llarg això de la fira, no havia estat mai, però és una passada, m'ha encantat, hi ha un munt de xuminadetes noves pels anys que venen. Jo diria que, no sé, tampoc és que estigui massa al cas sobre el tema de les noves tecnologies dels mòbils, però el tema de la nube, del núvol, del cloud, està pegando fuerte, que diguéssim. Hi havia tot un pavelló de Huawei dedicat al tema. Potser el que m'ha semblat més interessant és una aplicació que es diu Hatch, que sortirà aquesta primavera-estiu, que ve a ser un Steam per a mòbil, amb firmes ja com Ubisoft, Capcom, etc. I un munt d'indis, òbviament. I també hi havia un munt de collonades pensades per a cotxes. Mercedes, hasta Vodafone, un munt de cotxes, la gent amb un munt de collonadetes per a controlar des del mòbil i merdes d'aquestes, m'ha semblat guai. I positiu, doncs tot. Molt espectacular, molt americà, molt ben fet tot, molt ben organitzat, ha molat. Negatiu, és enorme, és gegantí i és titànic el lloc, o sigui, és en plan... Jo que soc d'un poble petit, això me sembla una puta passada. En general, tot absolutament positiu. Me'n vaig cap a casa i ja me'n vaig a dinar. Ens veiem dimecres amb un nou vídeo, vale? Gràcies per mirar-me. Que vagi bé. Adéu. Mou.